què pensen fer des de l'equip de govern per resoldre el problema dels vehicles que accedeixen doncs, als carrers de, immediatament després del cementiri, llocs que en teoria són doncs, permesos només per veïns i veïnes i que han generat doncs, diverses problemàtiques i que potser les he rebut jo perquè sóc veí del carrer, però en aquest cas no sóc jo que m'invento les coses, sinó que hi ha raons i hi ha molta gent doncs, que demana quines són les accions i que no esperin gaire a posar-hi remei. Estem intentant buscar una solució conjuntament amb el parc i amb l'àrea de mobilitat. De fet, hi tenim dos problemes allà. Un és ara, arran doncs, de més vehicles al carrer Gladera, però hi ha un problema històric en el camí del Montsecopa, i és que la gent aparca doncs, sobre les voreres, i que això fa temps que hi és, i que no depèn de que hi hagi un restaurant o un bar a dalt, sinó que hi és, i que també hi ha una certa problemàtica, no tant dels veïns, sinó de molts ciutadans que van caminant i que no poden passar per la vorera. No? En tot cas estem, ja li dic, estudiant possibilitats a veure com podem resoldre-ho, intentant trobar doncs, aquest equilibri que els veïns estiguin doncs, amb menys molèsties pels veïns, que el parc ho vegi bé, que el concessionari doncs, que també té interès de que la gent es pugui acostar i el parc també ho vegi bé doncs, i en els propers dies esperem tenir una proposta i reunir-nos amb l'associació de veïns i amb els mateixos veïns, sobretot del carrer Gradera, i intentarem també potenciar tant com puguem que la gent doncs, pugi per Sant Francesc per l'accés de la Gradera i després vagi pel Via Crucis, que ens sembla que és el camí que hauríem d'intentar potenciar més, i potenciar també més l'aparcament a la zona doncs, de baix, però bé, com saben, també hi ha gent que vol pujar o que té un problema de mobilitat i que també hem de veure com ho acabem resolent, però som conscients i esperem en les properes setmanes poder-ho resoldre.